Gràcies, Oriol. Hola, molt bon dia a tothom. Aneu atensant-vos, de veritat, és que és molt millor si ens veiem tot a prop. I aneu prenent apunts que després farem examen. Doncs l'altre dia l'Oriol em deia: "Au, noia, quina sort", diu, una taula de diàleg de pleníssima actualitat. I jo em vaig quedar pensant, no sé si això és tenir molta sort o tenir molt mala sort, perquè a l'hora de preparar la taula jo m'he trobat personalment amb que la realitat m'estava adelantant per la dreta i derrapant. Quan va començar la invasió al Líban va ser el moment que vaig dir: "Mira, Sònia, prou, no t'obsessionis a intentar ajudar a explicar la realitat i simplement anem a conversar a partir del que acabem de veure i de la pregunta de com comuniquem les guerres". Este cap de setmana, arreu de l'estat espanyol, hi ha convocades concentracions i manifestacions a diferents ciutats espanyoles perquè dilluns, dia 7, es compleix un any de la guerra de Gaza. Han convocat les marxes la xarxa estatal de solidaritat amb Palestina i bàsicament el que es vol és demanar un final al conflicte, denunciar el genocidi que s'està patint a Gaza i denunciar que aquesta guerra fins ara, fins al moment, ja ha deixat 42.000 persones mortes. 42.000 persones. Quan vaig llegir la xifra vaig dir: ui, això és moltíssima gent. I vaig buscar a l'IDESCAT quanta població té la ciutat de Tortosa, quanta població té la ciutat de Roquetes. Vaig sumar la xifra de les dues ciutats i efectivament Tortosa i Roquetes sumen juntes gairebé 42.000 habitants. O sigui que imaginen, en un any a Gaza ha mort l'equivalent a les ciutats de Tortosa i Roquetes juntes. I això em sembla una barbaritat. I ara abans d'entrar parlàvem amb les dues Txells i elles deien: sí, però és que això és la xifra oficial, perquè sota les runes de les cases de ben segur hi ha milers i milers de persones, de cadàvers de persones que han mort aquí. I això si no parlem dels que ja directament han quedat pulveritzades pels míssils i per les bombes. O sigui que Déu-n'hi-do, de tot això intentarem conversar en els propers minuts. Aquí a la meva esquerra, la Txell Bragulat. Bones, Txell. La Txell, ja ho ha dit l'Oriol, ella és la responsable de la mostra de cinema àrab de Catalunya i també és cooperant internacional, porta 20 anys amb la ONG So de Pau, que el que intenta, després em corregeixirà si m'equivoco, el que intenta és establir ponts entre el Mediterrani Nord i el Mediterrani Sud. O sigui que també ella, des de la seva perspectiva, tant com a organitzadora de la mostra de cinema àrab com la seva tasca de cooperant, ens pot parlar molt en primera persona del que acabem de veure. A la dreta l'altra Txell, la Txell Feixas, periodista, la veu i cara molt habitual en les cròniques tant de Catalunya Ràdio com de TV3 sobre el Pròxim Orient i que fa uns dies justament ens vas tornar del Líban, no? A mi m'ha marcat moltíssim una cosa que has dit, que és sí, vaig arribar-hi quan estaven explotant els busques a Beirut. Buah, Déu-n'hi-do. Per començar, com comuniquem les guerres? Com ens ha comunicat la guerra el Mohamed Jabeli? Què és el que acabem de veure? Txell Bragulat, vosaltres el Mohamed el vau tenir a la mostra de cinema àrab justament quan vau projectar Ambulants. Sí. Bé, això va ser el 2018 o 2019 i el vam convidar. Respecte al que fa a la pregunta, no? Nosaltres al moment de... Quan en vam rebre aquesta pel·lícula i durant el procés de selecció de pel·lícules, normalment tenim molta discussió sobre què hem de projectar i què no. Si hem de projectar aquest tipus d'imatges, si hem de promocionar el miserabilisme, si hem de seguir d'alguna manera, si projectem aquestes imatges, continuem amb el prejudici que aquests països tot és conflicte, tot és violència, on no hi ha una altra vida, no? A part d'aquesta. I llavors tot això, dins de la gent que seleccionem les pel·lícules, sempre porta moltes discussions i molts de debats. En aquesta, clar, la vam tenir. Però clar, per què vam decidir projectar-la? Perquè té tota una sèrie d'altres valors i d'altres coses a tenir en compte, que per nosaltres són també molt importants. La primera és que, com heu vist, Mohamed Jabali en aquell moment era un jove de 23 anys. Era un jove de 23 anys que havia crescut en una casa tancada, perquè des del 2007 no hi entra ni surt gairebé res o moltes dificultats. Per tant, és una persona que s'estava formant en aquell moment,
que volia fer cinema, que no havia pogut fer grans estudis, vull dir que una mica autodidacta i anar fent cursos que diferents des de les universitats i des de les escoles, des de les associacions, sobretot, que hi ha a Palestina, que són les que formen en cinema, doncs d'aquesta manera ell anava aprenent, no? I es troba amb això i decideix prendre testimoni, no? En un moment, aquesta és una de les coses que ens va semblar interessant. Després la pel·lícula que va acabar fent de totes aquestes imatges no és un pegat d'imatges unes darrere les altres, sinó que ens explica una història, que hi ha un relat, que hi ha fins i tot unes relacions entre les persones que van evolucionant. Per tant, hi ha tot un treball al darrere. Això ens va semblar que era molt important i és una cosa que sempre li donem bastanta importància, que és que mostrar pel·lícules de gent que està començant, de gent jove. D'una banda, per animar-los a que segueixin, per dir, escolta'm, vas per bon camí, això és interessant, segueix, i per altra banda, per tenir donar aquesta oportunitat i també tenir aquesta visió de la gent més jove. L'altra cosa que també ens va decidir i que també era important per nosaltres era el fet que és la gent sense partits polítics, sense discursos de propaganda ni de res. O sigui, tu veus la gent, tota la gent del poble, diguem el poble, que podria ser qualsevol de nosaltres, i veus com s'organitzen en una situació tan caòtica. La solidaritat que hi ha entre ells, també els conflictes, clar, la situació és tan caòtica que no hi ha ningú que posi ordre. Si veieu, hi ha una absència total d'institucions, d'autoritat, diria jo, si no és ben bé la gent com s'organitzen entre ells en una situació com aquesta. Això també era un altre valor que nosaltres creiem que és important i que a l'hora de comunicar o d'explicar què passa en aquests països o de mostrar les imatges val la pena tenir-ho en compte. Després l'altra cosa és que, clar, són imatges que si no hi hagués sigut en Mohamed gravant-les, possiblement no les podríem veure, ningú les hauria pogut veure. Com està passant ara, que segurament ara tenim amb els mòbils i tot això és més fàcil, però tot i així hi ha aquest relat que és important pels palestins i és important pels que estem fora i no ho sabem, per contrarrestar. I aquesta és l'altra cosa. Si això no se li dona veu, si això no s'explica, doncs és com que no existeix. Llavors, per nosaltres aquests tres elements serien importants. Txell Feixas, la Txell Veragulat, diu és un relat que fa la gent del poble. Diu, no hi ha declaracions polítiques, no hi ha líders aquí parlant. Això en periodisme a vegades costa. No quedar-se absorbit pel que ens diuen els de dalt. Sí, primer, bon dia a tothom. Gràcies per convidar-nos. És un luxe formar part d'aquesta conversa amb totes vosaltres i també els que heu vingut una sessió a les 11 un dissabte d'aquesta intensitat i amb el context que estem vivint, doncs és valent. Hi ha opcions més fàcils, però crec que també és la nostra forma de fer activisme i a vegades no cal anar a l'altra punta del món a explicar conflictes, sinó venir a veure una pel·lícula com aquesta, doncs és la nostra forma, el nostre granet de sorra de contestar això i de reivindicar. A mi, primer, m'ha deixat xocada perquè la realitat sempre pot empitjorar. Al final és una Gaza, el 2014, la que estem veient, que 10 anys després, el 2024, està totalment destruïda. Crec que aquí parla de 51 dies. He mirat perquè em sonava que eren 2.000 morts. Llavors, ara són gairebé 365 dies de guerra, de genocidi, i estem parlant de 42.000 morts mínim. Per tant, això m'ha frapat, perquè tot el que hem vist aquí no té ja massa sentit. En infraestructures, 2/3 parts d'edificis civils estan destruïts, 36 hospitals n'hi ha només 6 funcionant, 30 estan totalment destrossats. Per tant, molts dels edificis, hospitals que hem vist aquí segurament no existeixen ja. I em preguntava, veient les cares de molts dels protagonistes, si seguirien vius, que és el que em passa sempre quan veig coses de la franja, perquè hem anat diverses vegades i sempre penso en tots els que vam conèixer i aquí també els que miràvem. Com deia la Txell, també deies tu, una cosa que impacta molt és la presència a tot arreu de molts periodistes, a diferència d'ara. Molts eren locals, pels que veiem, però també n'hi havia d'estrangers, i és la primera vegada a un conflicte d'aquesta intensitat i que passa a la franja, que la premsa internacional no pot entrar,
i que qui fa d'ulls i qui fa de veu d'aquesta societat està sent literalment assassinat per ser periodista, i no ho dic jo, que també, però Reporters Sense Fronteres fa informes dient com són assassinats. No són morts accidentals, sinó que són persones perseguides per fer el que fan. De Mohamed també m'ha impactat molt aquesta sensació d'ell, primer que se sent un intrus en aquest equip d'ambulància i d'emergències, on primer ningú li fa massa cas i s'ha de guanyar la confiança de la gent, i és una mica els periodistes quan arribem allà, amb els equips en què ens movem i a la societat que expliquem, fins que no fas aquesta sensació d'equip, de ser un més, doncs no arriba a aquesta unió que fa Mohamed. Al final es converteix en un activista accidental. Ell era un ciutadà més que gravava les cirurgies a un hospital i comença la guerra i aquella mateixa càmera amb què està experimentant la fa servir per al final una cosa tan vital com l'art quan serveix a un conflicte, per exposar, per documentar, per fer-nos arribar. Passa de la seva lluita individual al final a una lluita molt més col·lectiva i com tanta gent que passa sense saber-ho i sense triar-ho a ser activista, gairebé per necessitat, per salvar els altres, però també per salvar-se un mateix. Això m'ha impactat. Crec que és una demostració també del que els periodistes normalment no posem sobre l'escena. Aquí hi ha molt del que passa abans, del que nosaltres posem en una crònica de 2 o 3 minuts, i el que passa després, i les relacions que hi ha entre tots ells. Vull dir que ens completa una fotografia que nosaltres normalment per espai no podem mai fer tan en profunditat. Txell, una cosa que vull que expliquis a la gent, una de les escenes o de les seqüències més difícils del documental és la seqüència del bombardeig a la platja quan hi ha els xiquets jugant a futbol. Em va sobtar moltíssim quan aquests dies parlant amb les Txells a través de correu electrònic per organitzar la xerrada, la Txell Feixa em va dir un dia, és que jo vaig fer una crònica dels xiquets supervivents d'aquell atac. Vull que ens ho expliquis, perquè també parla molt d'això, de com comuniquem, de com un documental, una crònica de la Txell o qualsevol xerrada que pugui fer com a activista la Txell Bragulat ens expliquen una fotografia, un instant concret, però perdem de vista que abans d'això i posteriorment hi ha unes conseqüències que s'escapen a tot allò que puguem arribar a pensar. Sí, va ser molt impactant, Sònia, perquè estava mirant el documental que ens el van facilitar abans per veure què miraríem i de cop veig aquesta ambulància, aquestes camilles que van cap a la platja i parlaven d'aquests nens morts mentre jugaven a futbol i de cop se'm va parar el cor són els 8 nens morts a la Franja de Gaza del 2014, que va ser un fet molt noticiable tristament. I el 2019 nosaltres vam fer diferents viatges a la Franja i justament per això, pel que dius, per veure com evolucionen les coses, perquè sempre ens quedem en la foto del moment, en l'atac, el bombardeig, els morts i els ferits, i aquella vida o no vida continua. I en aquest cas vam anar a la casa, perquè eren 8 nens d'una mateixa família, i vam anar a la casa on 4 havien sobreviscut. El dia que vam anar-los a visitar n'hi havia 3, i ho recordo perfectament. Crec que és una de les cròniques que més em va colpir, perquè vam entrar en aquella casa, el menjador atapeït de familiars que anaven i tornaven, els pares ensorrats, el pare a qui entrevistàvem dient que els 4 supervivents eren morts en vida, que millor que se n'haguessin anat com els altres perquè no ho podien superar, no podien refer la vida. Pensaven en els 4 nens de família que havien perdut allà, i alguns deien, jo és que em vull morir per seguir la vida així. I aquells nens, llavors havien passat 5 anys des de l'atac, aquells nens que llavors hi havia les marxes pel retorn, que era pel motiu que nosaltres estàvem a la Franja, per a aquelles protestes davant la tanca en què els soldats israelians disparaven als nens com si fossin animals, doncs aquells nens tornaven, en aquell moment en què hi havia trets, hi havia atacs, doncs tornaven a embogir, es tornaven agressius, no podien dormir, es pixaven al llit, no podien descansar si no hi havia la mare al voltant, altres estaven en un racó en aquell menjador i no volien parlar amb ningú. El trauma que estaven vivint en un menjador ple de fotos perquè els que havien mort eren els màrtirs que estarien ja sempre en aquella casa com a herois, i bé, patien el que en diuen el síndrome de Gaza, que el síndrome de Gaza no és un invent, està tipificat en els estàndards internacionals, i un psiquiatre, el Uweida, que és un dels més bons que hi ha a la Franja, el vam entrevistar i ens deia que és un trauma que no té posttrauma. És com
quan et dessagnes i ningú et para l'hemorràgia. És com hem estat mirant aquesta pel·lícula, aquest documental, en aquest estat de tensió, com en defensa tota l'estona, doncs això, els ciutadans de Gaza, els 2 milions, la meitat nens i adolescents, estan tota una vida així, no? O sigui, estan tota una vida pensant que els podran tornar a bombardejar i amb aquest estat de defensa que és impossible a nivell nerviós sostenir, no? I això em va afectar i a l'Oueida, arran de la situació d'aquests nens, ens va derivar al psiquiatre un taller que fèiem per ajudar els nens de la franja. I una cosa que em va impactar molt era veure aquest taller amb nens que estaven corrent per una sala, que la meitat com aquesta, no? Vestits amb teles de colors i tal. I me'n recordo que li vaig dir a una de les psicòlogues, i a què juguen? I em va dir, juguen a ser màrtirs, perquè per ells morir com a herois pels seus és lo normal. Llavors hi havia un nen, me'n recordo, que estava amb la porta, tancant-la i obrint-la moltes vegades, molt fort, allò, picant molt fort. I jo pensava, quina bogeria, no?, aquest moment toc I em va dir, no, perquè està simulant que són bombes que cauen. Per ell, les bombes, els trets, o sigui, la banda sonora de guerra era un divertiment, no? Llavors, bé, veure aquesta imatge, no?, de com estaran ara els nens, no?, de tots els nens de la franja, d'aquesta hemorràgia constant de sangrar-se a nivell mental i emocional, em sembla terrible per tots els ciutadans, no? Txell Bargolat, et veia pel revés de l'ull que anaves dient que sí el que deia la Txell Feixa. Suposo que els cooperants, esta foto més llarga la teniu potser més clara, no? Sí, primer aclarir que jo no soc cooperant, o sigui, jo pertanyo a una associació que es diu So de Pau, que sí que durant més de 20 anys hem fet cooperació internacional, sobretot a Palestina, durant molts anys, ajudant una associació que es diu la Health for Committees, que és justament una associació de metges, de fet és gairebé la sanitat pública de Cisjordània i també de Gaza. Llavors, jo he estat en contacte amb tot aquest món, però no he sigut directament cooperant, d'això d'anar sobre el terreny, viure allà i treballar amb les associacions de Palestina, no? Però sí que portem anys, seguint-ho, no? I ara m'he despistat amb aquest aclariment que em preguntaves. Tu anaves dient que sí el que deia la Txell, no? Aquestes conseqüències que s'escapen i que van molt més enllà del fet puntual que podem arribar a relatar en un moment concret. Sí. Bé, clar, abans, aquests dies també parlant-ne, comentava, jo us comentava, jo deia que des del món de l'associacionisme, la solidaritat, la cooperació, etc., treballem des d'un altre punt de vista que el periodístic, perquè nosaltres fem una feina durant més temps, de més mig-llarg termini, quan desapareix l'interès mediàtic, nosaltres continuem sent-hi. Per sort. Per tant, tenim aquesta capacitat de poder anar veient l'evolució de les coses, d'establir unes relacions més a mig-llarg termini. Alhora, moltes vegades, pels periodistes, clar, acabem esdevenint també una ajuda, una font, quan aterreu en un lloc i, ostres, necessiteu conèixer persones del lloc, etc. Llavors, en aquest sentit, sí, clar, estic d'acord amb l'anàlisi que feia, perquè són històries que nosaltres hem sentit moltes vegades. Ara, a més, penses, ostres, això multiplicat per no sé quant, per 50 o unes vegades que sigui, i a més en el Líban també, sense poder-se escapar, que això també és una altra de les coses. Hem vist també les escenes de Rafah, la complicitat dels règims àrabs del voltant que no s'hi posen com s'hi haurien de posar. La impotència també que això genera. Són moltes coses que van venint i llavors també, clar, nosaltres amb la mostra una mica el que fem és això, o sigui, donar aquesta visió més d'abans, de què passa abans, també de les memòries, de tota la història i després també, clar, evidentment, del dia a dia, però no només d'això, sinó també d'aspectes que no tenen a veure amb la violència ni amb la guerra, de les relacions familiars, de tots els altres aspectes de la vida de les persones que també acaben construint un sentiment col·lectiu que no és només marcat per la violència, que també. I això, Sònia, t'interrompo un moment perquè la Txell crec que ho he d'agafar, perquè això que diu de
d'explicar una mica els orígens, en el periodisme ens ho perdem, no? I sovint el que et diuen molts companys d'altres mitjans, et diuen saps quina és la notícia més seguida sobre el conflicte? Doncs la que és com els orígens, no? El conflicte entre Gaza i Israel per Domes, perquè la gent no sap d'on surten les coses, no? I de cop comencem a parlar de Hamas quan potser no saben per què ha nascut Hamas, d'on neix primera intifada, segona intifada, l'ocupació, que tot té uns orígens. Per molta gent tot això, si ara els hi parles de la guerra de Gaza, pensen que ha començat el 7 d'octubre de fa un any, no? I crec que aquí tots els mitjans de comunicació cometem un error, que és a vegades fer la notícia gairebé pels companys de secció d'Internacional, no? Ara parlem de Hezbollah com si tothom hagués de saber qui és Hezbollah, qui són els musulmans xiïtes, qui és l'eix de la resistència, quina és la relació... Com si tothom tinguéssim per fet aquesta geopolítica tan complexa que crec que ajuda que realment ens desconnectem tots molt ràpid. Primer, que hi ha gent que es desconnecta perquè no pot amb tant dolor, i és frustrant veure una mala notícia darrere una altra mala notícia i pensar que no pots fer res, però després hi ha una responsabilitat, crec, de l'audiència, que si tria desconnectar-se jo crec que també és un punt irresponsable, perquè apagant la tele, la ràdio, no llegint el diari, no deixarà de passar el que passa, no? Però també crec que hem d'assumir des dels mitjans de comunicació aquesta mea culpa, intentar fer-ho millor, de ser més pedagògics, no? I perquè així la gent empatitza, si li poses més fàcil, no? Amb històries també, doncs, en aquest documental ho veiem, t'explica el conflicte a través d'unes relacions humanes, no? Amb el conductor de l'ambulància, passen coses que fan que connectis des d'un altre punt en què potser no aconseguiries d'una altra manera. No? De fet, a Ambulance, que ens explica una història terrible, tu em deies, hi ha més coses a banda del conflicte, es mostren coses positives. Ho deia ara la Txell, l'Abu Marzouk, el cap de la unitat. A mi este senyor em genera una sensació tan bonica perquè et demostra que del conflicte en sorgeixen compromisos personals molt forts. Jo el moment que l'han ferit, el curen, el moment d'esclat d'alegria, quan tots veuen que l'Abu se'n surt i el senyor, amb el cap encara mig obert, que l'única obsessió que té és sortir fora, a veure com està l'ambulància i a organitzar el torn. El fill dient-li, no, pare, anem cap a casa. I ell la seva obsessió és reorganitzar el torn. És a dir, que veiem com del conflicte en surten compromisos personals que gent que converteixen l'ajuda als altres, ajudar al poble, en un objectiu de vida. I això també és positiu. En sorgeix gent compromesa realment amb els seus conciutadans. Sí. Bueno, que és una de les coses que nosaltres sempre havíem apreciat, no? Aquesta solidaritat, que no sempre sorgeix. I, per exemple, veiem la pel·lícula d'ahir la tarda, no? Que sí que és un altre context molt diferent, tot i que té semblances des del meu punt de vista amb la qüestió d'Israel, del colonialisme, d'assentament. Sí que sí que genera solidaritats moltes vegades, però no sempre. Per exemple, justament jo estic seguint molt un periodista que està a Gaza, en Rami Abu Jamous, que escriu a l'Orient 21, que és una publicació per internet francesa, que està fent cròniques des del mes de febrer, fa cròniques cada 15 dies, des del mes de febrer del 2024. Llavors pots anar veient tota l'evolució de com s'està vivint en aquest moment, que no té res a veure això, perquè és una destrucció brutal, i com tu deies abans, de tot, dels hospitals, de les escoles, de totes les institucions, dels arxius, de tot, de les biblioteques, de tot, absolutament de tot. I ell va explicant, i va explicant com s'està vivint des de diferents punts de vista, des de diferents coses de la quotidianitat. I una de les coses que deia és que sí que hi ha molta solidaritat, però alhora, en una situació tan bèstia com la que s'està vivint ara, també estan sorgint moltes situacions de conflicte entre la gent, també, dels qui se n'enriqueixen, perquè fins i tot hi ha gent que se n'acaba enriquint. O sigui que la cosa és en aquests moments, ha superat això i està també provocant situacions molt noves, que recorden, és que ni la Nakba, que cal explicar, perquè per mi crec que és l'origen de tot, i d'això en fa gairebé 80 anys, és que ni la Nakba no és el que s'està vivint ara.
i el nivell de destrucció en aquell moment ja va ser molt important, no? Que és l'altra cosa també per la qual nosaltres, els palestins diuen filmar és existir, perquè a l'Anagba, quan va passar l'Anagba, que ja sabeu que és quan es crea l'estat d'Israel, el 1948, hi ha una expulsió brutal de tota la població palestina i ocupació del seu territori, van haver-ne de marxar gairebé 1.700.000 i pico mil, a part dels morts, etc. I aquí és on comença, diguem, l'ocupació de Palestina. En aquell moment, o sigui, ja va haver-hi una destrucció molt bèstia de tot el que era del cinema incipient, també de les fotografies, va haver-hi de tot, fins i tot de les cases, dels barris, dels pobles, que després s'hi va construir de nou a sobre, intentant eliminar tot rastre. Després d'aquella Nakba, durant 20 anys, no es va tornar a fer cinema, ni fotografies, o sigui, fet pels palestins pròpiament, per seguir continuant explicant ells mateixos la seva visió, el seu relat. Llavors, clar, això és un altre dels perills que jo veig avui en dia i per la qual cosa jo crec que és molt important, com heu fet vosaltres aquí, mostrar les pel·lícules que es fan a Palestina, directament. No només les que parlen del conflicte, no només les que parlen de les coses que a nosaltres ens interessen, sinó aquelles pel·lícules que fan la gent a Palestina i que per explicar no només el que els hi passa amb ells, sinó també per explicar el món, igual que fem nosaltres, que anem pel món explicant-ho tot i ens sembla que tothom ens ha d'escoltar perquè som els que tenim la visió més bona de les coses, doncs és important, jo crec, que fem aquest esforç de saber què ens volen dir i què volen explicar aquesta gent al món. En certa manera és allò de l'art, la cultura com a testimoni de la història, com a testimoni de les múltiples realitats. Com a testimoni i també en molts casos, abans quan parlaves tu d'aquestes sessions de teràpia que vau assistir, l'art també en molts casos, a Palestina sobretot, també en Líban, està sent també una forma de superar tots aquests traumes. Ja, per exemple, a Cisjordània és molt conegut el cas del Freedom Theater, que a més hi ha bastantes relacions aquí amb Catalunya. Ells han vingut algunes vegades aquí a presentar les seves obres, que és un teatre que neix justament per ajudar a la gent jove de Jenin el 2002, després de tota l'ocupació que va haver, van destrossar pràcticament tot el camp, o una bona part del camp, per intentar donar als infants i als joves eines per poder explicar-se, per poder-se expressar i també per saber que a la vida poden fer altres coses que no sigui anar a tirar pedres, agafar un Kalashnikov, que potser també és el que han de fer, no ho sé, o a vegades, mira, ells han de decidir com lluiten, però els dona una altra oportunitat i una altra manera, unes altres eines, i això a través de l'art, no només del cinema, és una bona manera també. Per això també hi ha tant de cinema a Palestina, si ho compares amb altres països de la zona i si tens en compte que Palestina no té un estat, per tant no hi ha unes institucions al darrere, no hi ha un finançament, però tot i així aconsegueixen fer-ho. I per què? Perquè també hi ha aquesta necessitat d'explicar-se i d'expressar-se. Sí, a més jo crec molt en el valor que t'expliqui el relat una persona que és d'allà, perquè nosaltres encara que no ho vulguem fer, jo tinc molt aquest síndrome quan anem als llocs, és com que al final, per molt que tu vulguis ser rigorosa i acurada i respectuosa, humana, no estàs allà, no ets un d'ells. Per molts anys, que jo vaig estar 6 anys visquent a Orient Mitjà i mai m'he sentit libanesa. Estimo el Líban, és casa, però seria molt d'impostora dir que jo sóc una d'elles. Per tant, sí que a vegades ells admiren el sentit tu expliques la nostra història, però no ets una de les nostres perquè no tens ni els orígens, ni el context, ni la cultura, ni la manera de fer. Per tant, crec que és molt humil els que sobretot ens dediquem a fer això, a veure i de veure del treball que fan gent del territori, perquè és el seu relat, és la seva història i primer tenen més dret ells que ningú a fer-nos-la arribar. Per tant, per nosaltres és una font de coneixement increïble i també a l'hora de fer periodisme. Crec que aquest tipus de documentals, crec que les notícies també hem de tendir cap aquí. Us dèiem de ser més pedagògics, anar als orígens i no oblidar-nos de com
com sorgeixen les coses perquè ens puguem enganxar a aquesta roda informativa, però després també el que intentem fer perquè la gent empatitzi, doncs, posar cares, noms i cognoms als conflictes, no? Perquè hi entrem molt més quan aquella persona, quan ens diuen un nen, un jove, una dona, una mare, una àvia, no? A través d'una persona que podria ser qualsevol del nostre entorn, ens enganxem molt més que no pas parlant, com fem sempre, de morts, de ferits, com si fos un partit de futbol, de guanyadors, de perdedors. Vull dir, hem arribat a explicar els conflictes d'una manera que deixa molt que desitjar, no? Jo diria. És possible parlar de conflictes defugint d'estereotips i prejudicis? Hauria de ser possible, però és molt difícil, perquè els mateixos periodistes, jo no crec en el periodisme neutral, en el periodisme objectiu, en el periodisme fred. Jo sóc la primera que vaig carregada de prejudicis i me'n vaig adonar molt quan vaig posar un peu a l'Orient Mitjà que m'havia de desvestir i tornar a vestir una altra vegada perquè anava carregada de masclisme que no coneixia, segurament d'aspectes racistes, de molts prejudicis que tenim tots, però has de fer l'exercici humil de reconèixer-ho, no? Llavors pots fer un periodisme, jo crec que aspiri que sigui honest i que aspiri a ser el més de veritat possible, no? Però és veritat que és molt difícil. I a més, en aquest conflicte especialment, i crec que molts periodistes ho patim, és molt difícil fer un periodisme perquè et cauen de totes bandes. És un conflicte tan polaritzat que ja no vols ser objectiva, vols explicar, i sobretot si has estat sobre el terreny, pots explicar coses perquè les saps, no? Però ni tan sols estar sobre el terreny, per molta gent et dona dret a explicar de penquet perquè no els agrada. Llavors arriben molts atacs. Vull dir que hi ha molts lobbies, molts bàndols que volen matar el missatger moltes vegades, no? I si no és per censurar-te és perquè tu t'autocensuris a l'hora d'expressar determinades coses, no? Per tant, és complicat, jo crec, fer periodisme en aquest conflicte. Txell Bragulat, vosaltres a la mostra de cinema, un dels objectius també és justament això, combatre estereotips, combatre prejudicis que ens porten a la islamofòbia. Et llanço tu també la pregunta. Què fem amb els prejudicis? Què fem amb els prejudicis? Home, jo crec que els prejudicis ajuden a curar-se, entre cometes, no? Coneixent, o sigui, apropant-se, interessant-se per aquestes societats, pel seu dia a dia, també per tot el que poden aportar. No mirar-ho des de la superioritat i des del judici, no? Des de, tenint-ho el decàleg del que ha de ser, no? Sinó obrint-te i intentant apropar-se amb molta obertura, no? I sense posar els propis valors per endavant, no? Llavors jo crec que aquesta, clar, és una de les maneres. A més, també, evidentment, tenint bona informació, no? Perquè, clar, amb tot això de les fake news i de que cadascú explica les coses a la seva manera, clar, hi ha coses que no s'aguanten per enlloc, no? Per tant, també cal una mica d'informació i de formació. Llavors, clar, nosaltres això ho intentem a través del cinema, que és una forma, diguem, més fàcil perquè generes empatia, també perquè ajudes, d'alguna manera, també ajudes a analitzar i a descodificar el que t'ensenyen les imatges i la construcció dels relats, tot això amb els debats, amb els cinefòrums, amb tot això ajudes també a fomentar un esperit crític per part del públic, que després, quan es vegi altres pel·lícules sobre qualsevol altre tema, també pugui fer aquest exercici d'anàlisi i de no empassar-se les coses sense abans preguntar-se què és el que li estan dient. Llavors, tot això creiem que hi contribueix. A més, clar, si tu tens una constància, perquè tens un interès i vols entendre aquesta part del món, que a més és molt propera i a més són mediterranis igual que nosaltres, per tant també compartim moltíssimes coses. Llavors, clar, si li vas donant això continuïtat i pots anar veient des de diferents aspectes, perquè clar, nosaltres totes les mostres no mostrem el mateix tampoc, no? A part de que, hi ha allò de les collites, com el raïm, doncs va ser igual amb les pel·lícules, no? Però sí que intentem donar aquesta visió àmplia, diversa, des de diferents punts de vista, mostrant les contradiccions, també. Perquè, evidentment, no tothom pensa igual, ni tothom és igual. I realment estem parlant d'una unitat quan és un món
són molts països, diferents cultures, un desenvolupament històric també una mica diferent. Per tant, cal explicar-ho, tot això. La Txell Baragulat deia distingir la informació. Aquí tenim un contrasentit. Vivim en l'època de la sobreexplotació informativa i aquí hi ha un grandíssim repte. Com discriminem quina informació sí, quina informació no, què és fake news, què no. Déu-n'hi-do, la tasca és complexa. Sí, jo crec que estem en una època de sobreinformació com mai, però justament per això estem desinformats més que mai també, no? Vull dir, hi ha molt soroll, molt soroll, i a vegades sí que et diuen, però en una època així en què tots tenim diferents finestres, diferents plataformes, els corresponsals feu falta, i jo crec que fem més falta que mai. Perquè crec que necessitem algú que estigui sobre terreny i ens ordeni les coses i triï, que ja hi ha prou feina, que sí, que no, tingui les fonts on discutir allò, algú que et creguis, no? Perquè és que si no, si tu entres a Twitter o entres a Instagram o als digitals, és que hi ha tanta informació que no pots fer una criba. Llavors jo crec que tenir gent de referència, mitjans de referència que t'ordenin, en què tu creguis, doncs és important. Jo segurament, perquè soc de la corporació, però crec que a vegades no ens fem a la idea els mitjans públics catalans, tant la ràdio i la televisió, el luxe que representa tenir la xarxa de corresponsals, d'una desena de corresponsals pel món, on t'expliquen el món en català, amb una mirada amb què pots empatitzar. A vegades estaràs més o menys d'acord, però que crec que és molt important aquesta figura, sigui la de Catalunya Ràdio, TV3, digitals o altres, però buscar bé amb qui ens informem i llegir i mirar moltes coses diferents. Però és veritat que els xarxes, tot el que és digital, ens ajuda molt per una banda quan estem sobre terreny, però és una arma de doble fil. Vull dir que és ben utilitzada, un avantatge. Ara de casa no sabríem la meitat de coses si no fossin pel que ens arriba per Twitter, per Instagram, per gent ni tan sols que són periodistes, però que estan fent feina de periodistes, però també et colen moltes coses que no són. A vegades atacs que fa 3 dies que van passar, protestes que són d'un any abans, a vegades coses que no és ni del mateix lloc, i clar, això sí no fas una... Crec que els mitjans de comunicació tenen un buit aquí, un gap molt important, de centralitzar esforços i personal a verificar el que ens arriba i el material que utilitzem. És que, de fet, la irrupció de les xarxes socials ens ha trastocat completament. Com a mínim, els periodistes, jo ara penso el periodisme que ens van ensenyar tu i a mi a la facultat, ja no existeix. I les xarxes socials ens ho han trastocat tot. Però jo encara hi crec, crec en un bon ús de les xarxes socials, però per això crec que estem encara enrere, que ens han adelantat. Les xarxes, el mal ús està per davant, però crec que encara ho podem redirigir fent una bona utilització. Ha sortit una mica en les vostres intervencions la qüestió de la censura i l'autocensura. Les imatges, per exemple, que hem vist aquí al documental són duríssimes. És molt poc habitual en un informatiu de televisió veure imatges tan dures, i les que es veuen porten aquella advertència inicial del presentador o presentadora, els advertim que les imatges que van vostès a veure són molt dures. Ens hem d'autocensurar? Sí, no? O fins a quin punt mostrar aquestes imatges l'únic que fan és fomentar el morbo i el sensacionalisme? Sí o no? Què hem de fer amb aquestes imatges? Bueno, ja és una mica el que deia abans. També es tracta de veure també l'honestedat que hi ha en la manera com estan fetes. Has de tenir en compte tota una sèrie d'elements i posar una balança també, que hi guanyes, que hi perds. I jo crec que al final sí que és veritat que aquí hi ha gent que es pot sentir molt molesta, però també hi ha tota aquesta altra part que dèiem abans, de relació, de solidaritat, i també que si no veus aquesta pel·lícula segurament et mancaran poder-te fer una idea del que són les coses. Llavors ho poses a la balança i dius, doncs, a més, no n'hi ha més. Del 2014, pel·lícules així de Gaza, jo crec que no n'hi ha més ni n'hi haurà mai més. Per tant, és una cosa molt única. Clar, ho pots posar en tota la balança i llavors, en aquest context, en aquest moment, doncs sí que val la pena. Potser
en altres moments decidiríem que ara, per exemple, estem fent moltes projeccions de pel·lícules que tenim al catàleg de la mostra de Palestina, perquè la gent ens ho demana i les tenim subtitulades en català i llavors és una bona ocasió també per poder parlar i poder discutir, poder posar en comú què sent la gent i què es pregunta. Doncs justament nosaltres hem debatut si aquesta calia proposar-la o no i hem decidit, just ara per exemple hem decidit que més valia no mostrar-la. Per què? Perquè són imatges que ja estem veient a través de les imatges de destrucció. En aquest moment anem saturats d'imatges de destrucció i potser no cal posar-n'hi més. Tot i que és veritat que són molt diferents, que és un altre context i de tot l'altre que ja té la pel·lícula també. Però, per exemple, nosaltres en aquest moment hem decidit això. Clar, jo crec que és una mica el que s'has d'anar valorant una mica en cada moment. A nosaltres, a nivell informatiu, aquesta és una lluita diària que hem patit els que som fora, quan estàs de corresponsal, també quan estàs a taula internacional, i que genera moltes discussions greus, perquè hi s'entenen les dues opcions. Jo sóc més d'exposar-ho tot, perquè crec que el que s'ensenya és el que passa i després hi ha les veus de que li donarem el sopar a la senyora Maria. Doncs escolti, la senyora Maria dinarà més l'endemà si no sopa aquell dia perquè les imatges l'alteren. Però és que això és el que està passant i a vegades és tanta la frustració que sembla que no hi hagi una altra manera de sacsar la gent que ensenyar imatges com aquestes. També és veritat que fent això, i en som tots conscients, generes moltes vegades el rebuig i que algú apagui la tele perquè no vol veure allò, o et diuen companyes meves, jo estic amb els nens dinant o sopant a l'hora del TN, no puc veure això. També una reflexió que et fa pensar si ho estàs fent és el que fem amb els ciutadans de casa ho faríem amb els ciutadans d'Occident? Els ensenyaríem igual, perquè amb la Covid va passar. Vam veure imatges terribles de llocs del món que mai vam veure a casa nostra. Llavors, el tractament que donem ho ensenyem tot, com hem vist aquí, que aquí té un sentit. Els informatius ho fem de tot arreu, o hi ha llocs a l'Àfrica on es pot fer, a Orient Mitjà es pot fer, a Àsia es pot fer, quan vens més a prop a Occident, aquí ja no es pot fer tant. Vull dir que jo mateixa també em plantejo això. Després també una reflexió que a mi veure coses com aquestes, també el Mohamed expressar-se així, em fa entendre també la guerra contra els cossos, però també contra les ments, el terror psicològic que es desprèn d'aquesta pel·lícula. O sigui, com emocionalment i mentalment destrossen la gent, ho havíem comentat, l'estrès, els avisos de les bombes, de si les llencen o les llencen. A casa nosaltres hi érem, hi ha aquest sistema que està estructurat del govern israelià de fer avisos el que en diuen tocar la teulada primer. Tocar el teulat és tirar un explosiu que no funciona d'alguna manera perquè caigui el teulat perquè la gent entengui que és un primer avís i que té uns minuts per marxar. O llavors, si no tiren l'avís aquest, hi ha la trucada a la porta que en diuen que és via telèfon, un missatge en àrab o un interlocutor en àrab d'aquests números que ells deien perillosos, això també està establert, en què t'avisen que vagis marxant. O si no, tirar pamflets, com hem vist que feien també el Líban ara, advertint que t'evacuïn, que al final és un desplaçament forçat el que t'estan obligant a fer, però que són tàctiques que embogeixen a la gent, perquè enmig d'un combat on et cauen bombes, a nosaltres ens explicaven, ja no saps si t'estan advertint o és que t'estan atacant. Que tu sentis un soroll al teulat i hagis d'entendre que allò és un avís que en cap d'un minut o dos t'ensorraran la casa, és molt greu i és molt dolorós per la gent i deixa traumes de per vida. I això ho veiem ara a Beirut, perquè allà no tenen ni avisos, ni refugis antiaeris, ni sirenes, ni tenen res. Els estan bombardejant de forma aleatòria, perquè ja no és només contra Hezbollah ni el sud, i no tenen cap tipus de protecció. Llavors, no només és el dolor que veiem en imatges, sinó el dolor emocional i mental, psicològic, que d'aquest no ens en fem ressò, i és el que passa de generacions en generacions i generacions i que fa que després vingui el que ve en aquests llocs tan castigats. Vull dir que el pitjor està per venir en molts nivells, però també què esperem que sorgeixi de Gaza? Què esperem que sorgeixi del Líban amb aquests atacs? Aquests nens que els hi han destruït tot, nosaltres vam veure Síria, Raqqa. O sigui, t'ho deien, si jo em faig gran, m'han matat la família, m'han destruït casa, no tinc cap futur. Si jo em faig gran, vigileu amb nosaltres, i s'entén. Aquestes generacions i generacions condicionades de per vida per la guerra, que ho veiem al documental, els xiquets que els han bombardejat la casa
i un diu a càmera, però que els hi costa avisar un dia abans perquè així podrien marxar. I tu, Txell, em deies, tan jovenets i pensant en que, home, podrien avisar abans, no? I després també el germà, no?, que el moment que mira a càmera fa almenys hem salvat els texans. Sí, aquest toc d'humor, Estos moments d'humor. d'humor. O el senyor del rentavaixelles. També, diu, fa 3 mesos que ho havia comprat. Sí, jo crec que l'humor salva. O sigui, és un element de supervivència, no? I aquí l'hem vist amb el moment del nen, amb els texans, que té els seus texans, el senyor amb el seu rentavaixelles, doncs mira, no l'havia ni acabat de pagar i ja no el tinc, no? Crec que és una eina que et salva, és supervivència pura. Ara l'Ivan també aquests dies en contacte amb gent de Beirut, la broma de com estàs? Bé, almenys no m'han matat encara. Bueno, clar, és que... Però és que és el que... O una noia em deia, doncs mira, m'han bombardejat al cementiri del costat, doncs gairebé, mira, si em maten ja el tinc a... Bueno, és una forma de... Al final, és veritat que l'humor no canvia les societats, però sí que dona molta força a resistir situacions com aquestes. Això anava a dir, resistir, expressar-nos per poder resistir, no? Ja sigui fent bromes amb els familiars davant d'una càmera o fent cinema. Sí, per resistir i existir. Quan en el cas de Palestina és que és claríssim, no? Que hi ha un intent, hi ha una voluntat d'esborrar, no només, o sigui, d'esborrar-ho tot, no? Memòria inclosa. Llavors... Bé, diuen, no tenim justícia, però tenim memòria, que és una altra de les grans frases que diuen els palestins, no? No tenim justícia, però tenim memòria, no ens han fet justícia, però no esborrem. Sí, clar. I ells és anar-ho explicant, anar-ho expressant i anar documentant, també, no? L'altra cosa abans que també comentàvem, clar, aquestes imatges també serveixen en molts casos per documentar després tot de processos de denúncia internacional que es fan. No? Per exemple, nosaltres tenim un amic, que és en Raji Surani, que és del Centre de Drets Humans de Gaza, que és una associació que treballa pels drets humans a Gaza des de fa molts anys. No? Ell és advocat i, a més, està treballant amb l'ONU, està amb la denúncia aquesta de Sud-àfrica, i què és el que estan fent? Recopilant-ho tot. Tot el que pugui servir de prova per un judici més endavant que esperem que arribi algun dia i que s'aturi aquesta impunitat de l'Estat d'Israel, que al final és aquesta impunitat des de l'any 48, que és el que va perpetuant aquest conflicte, i no només aquest conflicte, perquè tot això té conseqüències amb tot el Mediterrani, amb totes les situacions que es van donant en diferents països del Mediterrani. O sigui, és una desestabilització constant. No? I fins que això no es resolgui, fins que no anem això, no hi haurà possibilitat, per més que resisteixin, per més que... S'ha de poder resoldre. De fet, al final el sentit que té també és que la resta del món s'adonin, o ens adonem, de que cal aturar-ho això d'alguna manera. Bé, és molt impactant veure com estem a dies del 7 d'octubre, primer aniversari, i ja no estem a Gaza, ara mateix estem al Líban, estem pendents de com Israel contestarà a Iran, no? Vull dir que al final Netanyahu ha aconseguit en un any canviar totalment el relat, no? I, no sé, destruir absolutament Gaza, annexionar-se més parts de Cisjordània, començar la invasió al Líban, tornar a enfrontar-se amb Iran. Vull dir, en un any tot podia anar pitjor i ha anat, no? El que fa por és que justament això, en un any, com s'ha anat extenent el conflicte i la velocitat que està agafant. Fa por pensar d'aquí un mes on estarem. Sí, depèn de Netanyahu d'allà on pugui arribar, perquè és veritat que ell se sent totalment impune ara mateix, no? Tot li ha anat a favor, diguéssim, ja ningú se'n recorda o ha deixat molt enrere el que va passar, la rada de seguretat del 7 d'octubre, no? Que ell presumia que era Israel l'estat més segur, amb l'exèrcit més potent. Hamas, amb un acte bàrbar, totalment condemnable, va demostrar que no era així. Però bé, de moment ha destruït Gaza i ara està pujant de popularitat amb tot el que està fent el Líban, que és gros. Vull dir, està tornant a créixer les enquestes, com més ataca, i ell ho veu, això, i al final ell el que vol és mantenir-se al poder perquè sap que la justícia l'espera i quan el facin fora, si cau, sap que pot acabar a la presó. Per tant, ell, sense que Estats Units ni la comunitat internacional l'aturin, doncs se sent lliure per fer tot el que tingui el cap de fer, no? És complex repartir culpes.
Hi ha un moment al documental que el Mohamed en la seva veu en off diu com va començar tot això. Diu, uns diuen una cosa, els altres diuen l'altra, qui té raó, diu la realitat, diu la veritat, diu és que hi ha gent atrapada enmig d'això, és a dir, generacions senceres que naixen, viuen i moren enmig del conflicte. Sí, això ho comentàvem les tres, crec que és com molt... Primer et sobta que tot sigui Al·là, no? Tot és Déu ens protegeix, Déu ens guarda, això és la voluntat de Déu, perquè la religió és veritat que té un pes molt important i és un gran refugi, però també, ho dèiem abans, hi ha una altra raó i es veu la cara d'incomoditat de molts quan el Mohamed els hi pregunta què penses d'això, què sents ara, perquè tampoc és un lloc on es pugui parlar lliurement de tot. Vull dir, Hamas allà tampoc posa fàcil la llibertat d'expressió de la seva gent i ara estava llegint un llibre que té el seu valor, no? Que és El poeta de Gaza, i és d'una noia periodista justament que acaba marxant, que té part de la família de Hamas i explica una doble ocupació, no? L'ocupació de molts palestins en mans de Hamas, que també estan atenallats, i a la vegada l'ocupació d'Israel a diferents nivells, no tenen res a veure, però diuen fins que no acabem amb una ocupació interna com és la de Hamas tampoc tindrem la força per acabar amb l'exterior. No? Vull dir que es nota un punt d'autocensura en moltes d'aquestes persones que no volen entrar. És veritat que vaig llegir una entrevista del Mohamed i deia que ell tampoc volia fer política en el seu documental, no? Que no buscava això, però és que ja ningú hi entra. Ningú vol donar cap tipus de valoració del que hi passa. El que també passa a Cisjordània, no? I no governa Hamas. Però Cisjordània també és un... Bueno, la gent no es pot expressar lliurement, hi ha molta censura també, no? Quan hi ha hagut manifestacions s'han reprimit, han assassinat a la presó a un dels que podia ser un nou líder, no? Que era una persona que lluitava contra la corrupció i pels drets humans a Palestina des de Cisjordània, i va acabar, bueno, el van matar, vaja. Hi ha por, hi ha molta por. Que no és una cosa només no és un patrimoni de Hamas, no? No, però a Gaza sí que, clar, a Gaza Hamas genera molta terror també amb la seva gent. Sí, però si parlem de tot Palestina, la situació que viu, perquè jo crec que això també hem de mirar de parlar-ho, de no... O sigui, Palestina ja està prou fragmentada, no? Però continua havent-hi una Palestina. No? O sigui, aquesta separació, ja sé que físicament i per moltes coses tendim, no? a disgregar Palestina, però jo crec que és important també parlar que a Palestina n'hi ha una, no? I que els malgrat palestins... les diàspores i tot, i ells la defensen i la senten, Totalment. tot i que cadascú té la seva Palestina, perquè no és la mateixa la Palestina d'un camp de refugiats del Líban o de Síria, que la Palestina de Cisjordània, que la Palestina dels del 48 o dels que estan a Europa. No? Totalment, i que els palestins, i molts t'ho diuen, els palestins no som Hamas, com els libanesos no són tots Hezbollah. Vull dir que fem unes simplificacions, segurament perquè no ho expliquem millor, no? Però que hi ha, ara mateix al Líban hi ha moltes divisions, amb gent que vol Hezbollah endavant i altres que se senten hostatges d'aquesta milícia xiita, no? Com crec que dins els palestins amb Hamas també hi ha gent que ho veuen com l'única resistència possible i que altres, com veiem aquests joves, és jo no vull més guerres, ja estic fart d'això, no? Vull dir que clar, és molt difícil, no? Txell Feixas, Txell Bragulat, tinc a l'Oriol des allí fons dient talla portem una hora, Déu-n'hi-do. Jo crec que tenim corda, si ens hi la Txells aquí. Déu-n'hi-do, no? Com expliquem les guerres? El que ens ha donat en una hora, com expliquem les guerres? Com volen, com volem? O simplement com podem, aquí anem. Doncs bé, després continuem, noies, si us sembla. I, Oriol? Sí, tenim mitja hora per a que passa el micròfon al públic, si voleu fer alguna intervenció, alguna pregunta, aprofitant que tenim gent coneixedora de la matèria. Sí? Comencem per l'Oriol. Jo, aprofitant l'avinentesa, una purament informativa. Fins a quin punt aquest atac del 7 d'octubre de fa un any no hi ha una deixadesa de funcions per part de la seguretat d'Israel o fins i tot una facilitació? Perquè se n'ha parlat, em sembla molt bèstia i molt heavy, però fins a quin punt no hi ha una part d'això? És difícil, la pregunta, i jo no tinc prou informació per... Aquí es parla molt d'hipòtesis. El que es va dir és que Israel fins a un punt sabia que hi hauria l'atac, que no sabien la magnitud de l'envergadura d'aquesta ofensiva
i que en algun moment de la cadena de mando fins a arribar a dalt, a la direcció del govern, algú va desestimar que això era greu i que aquí es veu que van saltar caps perquè no es va saber veure. No? Llavors hi ha les teories conspiratives que jo aquí no hi entro i prefereixo senyar-me més als fets de que a Israel ja li interessava deixar passar això per tenir dret llavors a contestar i a arrasar Gaza, no? Que és, per mi no deixa de ser de moment una teoria conspirativa, no hi ha proves d'això i no vull pensar, no vull creure tant en el mal de que algú vulgui que Hamas s'introdueixi dins fent la barbària que va fer, no? Com un atac terrorista que va ser allò en territori israelià. No vull pensar que van deixar fer això per justificar el que ha vingut després, no? Però sí, no tenim informació clara. Només que sí que alguns sabien que algú s'estava movent, perquè és impossible, els que hem estat allà, és impossible que a la tanca hi ha càmeres per tot arreu, hi ha soldats per tot arreu, hi ha infiltrats per tot arreu, i com hem demostrat, justament la intel·ligència israeliana ha demostrat ara al Líban, amb els busques, amb els walkie-talkies, matant a Narrala en aquell edifici, ha demostrat que si algú té és intel·ligència. No? Per tant, em costa molt creure que un any abans no van poder preveure de cap manera l'atac de Hamas. No? Però no et puc dir més que això. Més preguntes? Jo aprofito, si us deixo de fer una pregunta, aprofito jo per fer una pregunta. Segurament el conflicte Palestina és un dels més mediatitzats. Al món hi ha moltes més guerres, no sé si amb la mateixa quantitat de morts que a Palestina, potser en algun cas fins i tot més, però que no apareixen als mitjans de comunicació, tampoc apareixen a les pel·lícules. En tot cas, tinc la sensació que el conflicte palestino-israelià ocupa un percentatge molt important respecte a altres conflictes que hi ha al món. I també, no sé, en el cas de la mostra de cinema àrab, clar, és una mostra de cinema àrab que és un concepte molt ampli i no sé fins a quin punt també acapara l'atenció a aquest conflicte. Llavors, la meva pregunta és per què posem tant el focus en aquest conflicte i no en d'altres i que decideix posar-lo aquí i no posar en conflictes que puguin haver a l'Àfrica o a l'Àsia o a Centroamèrica? En el nostre cas, clar, no podem estar... O sigui, som una entitat que ens hem especialitzat, diguem, en l'àrea mediterrània. Havíem fet cooperació i també hi havíem organitzat una mostra de cinema de vídeo indígena d'Amèrica, de tota Amèrica, durant els finals dels 90 i principis dels 2000. Però bé, tenim un compromís amb el Mediterrani, entre altres coses, perquè nosaltres creiem que nosaltres també som mediterranis, formem part d'aquesta zona, d'aquesta regió del món, i per tant volem no només conèixer-la, sinó també establir-hi vincles i relacions, no? Per entre tots canviar-lo. No? El conflicte que tu deies, no? O l'ocupació de Palestina per part d'Israel, com ho diem nosaltres, nosaltres creiem que és un conflicte molt clau, o sigui, molt clau en la política, no només en la política mundial, sinó també en la política del Mediterrani i europea. No? O sigui, aquesta ocupació condiciona molt la realitat social i política de tots els països del voltant. Clar, ara aquí seria molt llarg explicar tota la història. No? Nosaltres creiem que si s'aconseguís acabar amb l'ocupació i arribar a una situació en la que hi hagués un estat democràtic on tothom pogués viure amb llibertat i amb dignitat i amb les mateixes condicions, sense discriminacions, etc., canviaria el panorama de tota la regió. I això, segurament per interessos de molts tipus, no es vol. No es vol ni que les poblacions del món àrab que han demanat a crits que ja estan farts de dictadures, no hi ha manera que se'ls hi deixi, de que se'n surtin en aquest sentit. Llavors nosaltres creiem que és important perquè el moment que aquest conflicte es resolgués desactivaria moltíssimes coses i seria una oportunitat i una esperança per democratitzar els països del Mediterrani. Per això nosaltres hi posem èmfasis i jo crec que per això des d'aquí es mira amb especial atenció, tot i que hi ha altres conflictes, evidentment, per tot el món que també es mereixerien el seu interès.
però bueno, nosaltres no arribem a tot. I també se'l mereixerien, evidentment, els informatius. I aquí crec que tots també som víctimes d'una dictadura informativa que a vegades ens costa fins i tot explicar-nos-la a nosaltres mateixos. Ens enfadem molts cops de... Jo recordo quan obríem tots els informatius, i amb això estic un punt obsessionada amb el que passa a Afganistan, el genocidi de dones a Afganistan, aquesta guerra psicològica que continua matant, com hem deixat el país en mans dels talibans, la comunitat internacional no diu res, i aquell país s'ensorra cada dia, i vam obrir moltes setmanes informatius i ara et costa col·locar el que en diem un breu de 30 segons de què passa allà, i quan els dius als editors que vols viatjar allà a fer alguna cosa, et diuen que allò no ven, i que ara el que ven és Pròxim Orient, Ucraïna va vendre molt, ara no ven tant, si no hi ha un atac molt gran. Vull dir que al final, tristament, el que ens mou són morts, ferits, atacs i espectacularitat, sobretot televisiva i a nivell d'imatges. És així. Si hi ha alguna cosa espectacular, hi anem. Si no hi ha d'on treure coses que colpegin a la gent, no hi anem. I el que intentem fer, jo crec que es pot demostrar que passa, és que el no ven no és cert. A la gent, si envies un equip de periodistes que intenta fer una bona feina a l'altra banda del món i allà hi ha una història, la gent la consumeix. Si li expliques bé. Ara, explicar-ho bé és temps, són diners, i no tots els mitjans volen fer l'aposta d'algú que no saben com sortirà. Però sí, jo crec que això és una altra crítica que hem d'afrontar i canviar, de l'eix que tenim d'explicar conflictes. L'altre dia sentia una corresponsal que deia: tenim els corresponsals del món tradicionalment a uns llocs i no els movem. O sigui, els conflictes es mouen, n'apareixen de nous, i si tu mires el mapa dels grans mitjans del món on tenen els corresponsals fixes, no es mouen. Per interessos segurament que no responen on hi ha els conflictes, sinó altre tipus d'interessos informatius. Llavors és bastant frustrant, perquè a l'Àfrica passen moltes coses i ens arriben de tant en tant. Llavors sí, jo comparteixo això. Primer, que no parlem de moltes guerres, i el que no es parla no existeix, i després que moltes coses amb què el criteri ens va portar a posar a primera línia molt temps desapareix, malgrat que continua passant allò que explicàvem. I això és bastant frustrant, sí. Algú demana la paraula? Sí. Passem aquí davant, després anirem allà. A veure, la pregunta que tenim sobre la taula és com comuniquem els conflictes. I a mi del documental m'ha sobtat com després que un diu no volem més guerres, llavors se parla de les decisions que prenen les parts. I aquestes parts no tenen nom en aquest documental. I això és molt important perquè, a més, heu fet uns comentaris interessants perquè podríem parlar quin paper juga Famàs o els grups que s'organitzen en principi per a defensar-se, però també que parlem d'Israel o de Netanyahu quan darrere realment el que hi ha és tota una teoria política que jo crec que s'ha de denominar sionisme i que té a veure amb visions nacionalistes excloents. Però no li donem aquests noms. És Netanyahu, el qual és com un héroe, que cada dia mata no sé quants perquè vol matar héroes dels altres. I en aquestes simplificacions s'expliquen. Llavors, lo interessant d'un documental com aquest és veure també les xarxes de suport entre la gent i les formes, però potser per a canviar la forma de comunicar hem d'anar a les paraules claus. I les parts m'ha sonat molt simplificador. Clar, però Mohamed ho fa perquè ell mateix, en una entrevista que vaig llegir, diu que no vol entrar en política, que just el que no volia amb aquest documental és fer política, tot i que ensenyar això, estàs fent política, però té el dret a ensenyar, jo crec, que la seva gasa d'una altra manera. Jo crec que ell vol posar el focus en un altre lloc i no en el conflicte
polític, sinó en la derivada que té allò sobre el terreny, no? Sí, bueno, no vol entrar en qüestió partidista, no? Però jo crec que la qüestió bàsica, quan tu deies, no? L'arrel del problema jo crec que sí que hi és, no? Vull dir, evidentment. Sense posar-hi paraules es veu quin és el problema aquí. I el problema és l'ocupació, no? Jo crec, vull dir, això està claríssim. I l'ocupació ve pel sionisme. Estic completament d'acord amb tu, amb això, que es parla poc del sionisme i se n'ha de parlar. Se n'ha de parlar perquè és el que dona origen a tot plegat. Bueno, també, això és un documental. Hola, Amparo, què tal? Fa dies que no et veia. Potser perquè jo no ho interpreto com una peça periodística. És un documental i aquí no ens parla un periodista de formació, sinó que aquí possiblement no ens parla ni un futur director de cinema ni un artista. Ens parla un ciutadà de Gaza. Jo ho interpreto així. I jo interpreto el fet que ell parli de les parts, simplement, justament per això, perquè ell considera, pels seus motius, que ell vol explicar una història en la qual millor deixar-ne de banda els noms, que si estem totalment d'acord són els realment responsables de tot això que ell ens està mostrant com a ciutadà a través dels seus conciutadans. No ho sé. Jo voldria afegir una cosa sobre això que deies del sionisme. Hi ha una pel·lícula d'una directora palestina que es diu Maris Gargur, que es diu La terra parla àrab. És un documental que té més de 10 anys. Jo crec que per internet el podeu trobar subtitulat al francès i fins i tot crec que el castellà també hi deu ser. I explica la creació de l'Estat d'Israel i comença pel segle XIX i pel sionisme. I ho explica basant-se en testimonis, en persones que van viure la Nakba i també amb un historiador palestí que es diu Nur Masalha, que també en podeu trobar llibres aquí editats en castellà, en té diversos, el Nur Masalha es diu. I és un historiador palestí que parla de tot això i aquest documental comença explicant la creació de l'Estat d'Israel i comença parlant de sionisme. I ho dic perquè, si el vols buscar, es pot veure i és molt il·lustratiu. Fins i tot jo he estat veient-lo amb gent palestina que et diuen, ostres, jo això no ho sabia, ostres, jo això no ho havia vist mai, no? Perquè per allò que dèiem, com que s'ha volgut eliminar tot i moltes pel·lícules han desaparegut, etc., doncs fins i tot els palestins desconeixen la seva pròpia història moltes vegades, no? I aquesta dona ho va fer amb aquesta pel·lícula i és una de les pel·lícules que a Palestina, diguem, és una de les pel·lícules referents. És una pel·lícula d'una hora, I et fa allà un resum i està concentrat en aquest període, justament. La senyora es diu Maris Gargur, així tal com sona. Hi havia més preguntes? Tu tenies una pregunta a fer? Jo volia dir que, a banda de tots aquests conflictes religiosos i que tenen tots per allà, no? A veure com ho explico. Detrás de tot això, el que hi ha també és un gran negoci de lo que és la guerra, no? I els interessos que hi ha de les grans potències com Estats Units, Xina o alguns països, no sé en quin punt, Espanya també participa, perquè crec que Espanya produeix armes i les envia, no sé, aquí per allà també. Detrás hi ha interessos econòmics com el gas de Cisjordània, crec, que té reserves de gas o alguna cosa així, no? I fins a quin punt Nacions Unides no pot fer res en aquells països i en aquells conflictes polítics i religiosos, no? Però sí que podria fer, no? En les potències, o inclús les potències europees que estan participant d'este negoci de la guerra, no? No sé si ho dic bé, que aquestes notícies se diuen poc. Ne vaig sentir alguna de que Espanya havia enviat no sé què cap allà. Però si és que ajuden a algú, entenc que ajuden a Israel. Sí? Sí, no posem gaire el focus en això. És veritat que ara es va filtrar fa poc que els Estats Units també d'amagat havia aprovat un enviament d'armes ingent i com a Estats Units aquí a Europa també ens ha de caure la cara de vergonya, començant per Alemanya però també per Espanya. Me'n recordo que va venir la Ziad, la poeta Rafah Ziad, una poetessa que és molt potent, una de les veus de l'activisme palestina que ha d'estar fora perquè el seu missatge no agrada, no? Doncs aquesta noia, me'n recordo que va venir aquí a Barcelona a fer un recital de poesia cantada i deia, em fa una ràbia que tots els mitjans espanyols m'entrevistin parlant del gran Pedro Sánchez,
perquè demana la creació d'un estat palestí, que és fàcil, perquè crear un estat palestí en un territori on és impossible crear un estat palestí, doncs tot són paraules, perquè a veure com fas un estat palestí a Cisjordània, que és com un gruyer, en ple de colons, de colònies, d'assentaments, de carreteres que ho trinxen tot. Vull dir que les paraules ja les sabem, diu, però és que a sobre que Espanya està venent armes. O sigui, que és com als Estats Units, no em demanis un alto al foc si estàs venent armes, no em demanis moderació si estàs proveint a Israel de tots els instruments que després destrueixen el que tu dius, ai, és que contenció. Que això jo crec que sí que no ho expliquem prou bé sovint i també crec que no posem prou el focus, donem la guerra, crec que el Xavier deia, com inevitable. Com si no es pogués evitar. I escolta, la guerra es pot evitar. I si poséssim la pressió i el focus sobre Estats Units, la comunitat internacional, el Consell de Seguretat de Nacions Unides, els que veten, si expliquéssim també una mica això, no dic deixar d'explicar el que passa a Gaza, a Cisjordània, al Líban, evidentment s'ha d'explicar, però que crec que ho donem per inevitable, com si la guerra que es maten entre ells perquè no tenen res més a fer. I no, hi ha gent que ho està permetent, que ho està fomentant amb uns interessos que no tenen res a veure amb el que veiem, sinó que són diners, són armes. Ara, als Estats Units s'estava posant com les mans al cap perquè pensen que potser Israel a Iran pot atacar, els és igual si és tema nuclear, deien, perquè els hi cau lluny, però si toquen tema petroli, com que pujarà el preu, als Estats Units es podria enfadar una mica amb Israel i potser diuen que per aquí frenaran la resposta d'Israel a Iran perquè si va el petroli això ja ens toca una mica els nassos, no? Perquè ens toca la butxaca ara. Si maten civils o algú nuclear, com que nosaltres estem lluny, tampoc ens és que és cínic, però és així, no? Malauradament funcionem així. Sí, bueno, jo totalment d'acord. Jo només volia afegir que mira si col·laborem, que el fòsfor blanc que es veu al Líban ara, no? A Beirut, que s'ha vist aquests dies, es fabrica a Manresa, a l'empresa IECL. I fa molts anys que la gent de Manresa hi està lluitant en contra, està demanant el boicot, no només per una qüestió també ecològica aquí, si els grups ecologistes de Manresa estan demanant també el boicot i estan protestant perquè contamina diguem, la nostra terra, no? Sinó que, a més, tot aquest material que després s'utilitza pel fòsfor blanc, el material bèl·lic, baixa i surt pel port de Barcelona. O sigui, mira si ho tenim a prop i mira si és un conflicte que no només passa 4 hores, sinó de quina manera també ja estem involucrats d'alguna forma, no? Llavors, jo crec que és important que això també ho sapiguem, que això la gent no ho sap, generalment això no es coneix, potser sí que ho hauríem d'explicar més, també nosaltres, no? I sobretot que com a ciutadans nosaltres també tenim aquesta capacitat de poder boicotejar aquells productes que estan fets per empreses que col·laboren amb tot això, no? Volia fer aquest apunt, més que res, perquè si no sembla que això que és inevitable i que ningú pot fer res. Evidentment que els responsables són els governs, són els estats, que maneguen les coses als seus interessos i nosaltres no tenim aquesta capacitat de fer-los anar cap a una banda o cap a una altra, però si ens ajuntem i seguim segons la campanya de boicot en aquest cas o ens manifestem o cadascú fa el que pugui, doncs sí que al final també els governs noten aquesta pressió, no? Vull dir que no estem tan desemparats, sinó que podem fer coses nosaltres també. Bon dia. Jo volia fer una pregunta al voltant d'un país del qual no se'n parla, però que també està exposat, que és Jordània. Últimament estan parlant de que Jordània també corre perill. Ja sabem que Jordània, als anys 70, en l'OLP, els fedaïns, allí va haver unes guerres civils que es van acabar, però jo he vist, concretament, per exemple, La Vanguardia, que estan parlant ja de Jordània. Hi ha perill d'extensió perquè la dinàmica que porta Netanyahu és que com més ampliarà el radi d'acció de les seues accions, aprofitant ara la vinentesa, millor per a ell. En aquest cas, Txell, tu que coneixes la d'allò, clar, Líban i Jordània, i després també està Síria, vull dir, hi ha possibilitat de que Jordània es vegi afectada sense voler, perquè no crec que tinguin cap interès en fer-ho. Jo crec, ara és que fer previsions, demà em puc veure que de cop, i demà Israel ataca Jordània. Crec que no, perquè Jordània també s'ha anat escurant a una posició
on el suport als palestins, que això ho fan molts països del món àrab, que és criticable també que això surt aquí. A Rafah hi ha aquell noi que critica el Sisi a Egipte, perquè una de les fronteres, o sigui, ara quan es deia que obressin fronteres perquè la gent pogués marxar d'allà, el Sisi va dir que ni de broma, o sigui, que no obriran, i són els seus germans palestins. Vull dir que està molt bé criticar, aquí critiquem, però també que el món àrab, els governs, més enllà de paraules, de suport als palestins, accions, jo no he vist grans condemnes, més enllà de paraules, no he sentit massa res, que això també és... Jo, si fos palestina, segurament em doldria que aquells que s'han dit germans meus quan els he interessat després no actuïn davant d'una situació com aquesta. I Jordània, és veritat que té un paper un punt ambivalent, perquè crec que el primer atac d'Iran cap a Israel amb els míssils va ajudar a Israel a aturar-los. Per tant, hi ha un punt d'aliança allà. No crec que corrin perill ara mateix, crec. I una altra cosa, se nota allà la divisòria llarga i religiosa de sunites i xiites, perquè evidentment Hezbollah són xiites, però els palestins suposo que són sunites. Això té una influència directa en el conflicte? Per exemple, me ve al cap la rivalitat Aràbia Saudí, encara que ells són wahhabites, i Iran. Vull dir, està creuat el conflicte per aquesta divisòria? Al Líban del tot. Jo aquests dies que hi vaig ser just, que arribaven, com deia la Sònia, l'endemà de l'explosió dels Busques, vam arribar per fer un documental i vam marxar el dia que assassinaven a Nasrallah, i era com curiós veure això, que el dia de la mort del líder de la milícia hi havia una part de Beirut que ho plorava, però altres que ho celebraven amb trets a l'aire i focs artificials. I el dia que Iran va atacar a Israel, el mateix. Hi havia gent contenta i hi havia gent molt trista, perquè hi ha aquesta divisió sobre els libanesos, sobretot els xiites, que són com la milícia, de la mateixa secta religiosa, molts que se sentien identificats, que veuen a Nasrallah com un déu, com un pare, com un defensor, alguns diuen sí, però s'ha sobrepassat de funcions, o sigui, ens ha portat una guerra que no és la nostra i ara som hostatges de la milícia de Hezbollah, perquè qui mana al Líban no és el govern, és Hezbollah. Llavors veus aquesta divisió que comença a ser gran i jo crec que perillosa, perquè hi ha un buit de poder allà a nivell de govern que ara es pot aprofitar, no? Després els palestins, evidentment, estan molt a favor de Hezbollah perquè és l'únic que defensa, com ho ha fet Nasrallah, l'ocupació, antiocupació d'Israel, els palestins i també el Líban. Després hi ha els cristians, que també estan en part molt agraïts a Hezbollah, perquè quan Hezbollah va ajudar a la guerra de Síria a aniquilar l'Estat Islàmic i Al-Qaeda, qui matava els cristians eren aquests jihadistes. Per tant, Hezbollah va acabar amb qui els perseguia a Síria. Els cristians estan eternament agraïts. Hi ha una divisió, per això deia que quan la gent diu els libanesos no són Hezbollah, i fins i tot els que ho eren, molts estan deixant de ser-ho. I altres que no ho eren, doncs veient aquesta invasió d'Israel, s'hi estan tornant. Vull dir que és molt complicat d'entendre, no, ara. Pot haver-hi una guerra civil al Líban? Jo crec que sí. Jo crec que és un perill creixent, no ara mateix, però justament el que vol Israel i pel que està treballant és perquè la gent comenci a odiar Hezbollah, perquè no el vegin com algú que els pot salvar, sinó com qui els està portant a la guerra on estan. I això, recordem que el Líban té 18 confessions religioses, que la guerra és molt recent, que va acabar al 90, que les esquerdes estan allà, que les voluntats de revenja entre molts veïns estan palpables a cada barri. Vas a un barri i veus una orientació, vas a un altre i no es barregen moltes vegades, o no es barregen a fons. Veuràs, jo vivia a Hamra i veies musulmans, cristians, de tot, xiites, sunnites, però a fons no. Llavors jo crec que si sumes la debilitat de Hezbollah ara, més el buit de poder constant que té, més la tensió i més la intenció d'Israel d'anar a empènyer, que caigui el govern, que la gent es torni contra Hezbollah, doncs una guerra civil no, però que hi ha tensions que ara s'estan destapant altre cop, segur. Jo crec que no és només la qüestió religiosa. Jo crec que nosaltres, des d'Occident, li donem més pes a la qüestió religiosa que la que té, crec. Perquè hi ha moltes qüestions polítiques, per exemple, amb tot el tema de Hezbollah.
Mira, recentment estava parlant amb una amiga del Líban i em deia, sobretot, quan tinguis l'oportunitat, digues que no és una guerra contra Hezbollah, igual que no és una guerra contra Hamas, és contra els libanesos i contra els palestins, no? I que sempre ens volen fer caure en aquestes divisions i que no, que nosaltres som un poble malgrat tot, no? D'alguna manera venia a dir. Clar, alhora, per exemple, molta part de l'oposició a Nasrallah o a Hezbollah, que hi ha també a Síria, hi ha les simpaties, però hi ha una immensa població que ja està en contra perquè va ajudar a reprimir la revolta. No només la lluita contra els sectors de Daesh i els sectors extremistes, sinó contra la revolta democràtica, no? Que hi havia sunites, hi havia alauites, no? I hi havia cristians també, no? Vull dir que juguen a exacerbar això, el factor religiós. No dic que sigui el que mou, però que qui vol la guerra allà mou això, perquè sap que de fons hi ha això. Vull dir, són molt més que les religions que representen. I crec que justament Beirut i el Líban és una representació molt bona de convivència, malgrat tot. Però l'ús que es fa de la religió i de com manipular això en un moment de caos com aquest és la por que té molta gent, no? De que hi ha una intencionalitat de que ara hi hagi com un Hezbollah ens ha fet això, hi ha gent que li té moltes ganes a Hezbollah dins del Líban mateix, i que ell estigui fràgil és una oportunitat pels altres per entrar al poder i li va molt bé escapçar això també. Vull dir que no és tant la gent sinó l'ús que es fa d'una societat tan fragmentada a nivell de faccions religioses. Sí, no, per això jo em sembla... O sigui, per això la meva voluntat és també d'insistir en el fet que no és... O sigui, que això explica coses, evidentment, però que no ho explica tot i que al final, igual que la guerra civil també aquí s'explicava per factors també religiosos, no sé què, i la gent d'allà et deia no, la guerra civil libanesa és una qüestió política. I la d'Israel i Palestina és territorial, és més d'ocupació de terres que de religió. I de model de societat. I si vols una societat que es basa en directrius i polítiques feixistitzants, diguem, o vols una societat democràtica, no? I on tothom pugui viure amb dignitat. O sigui, al final el que es dirimeix és això, no? I la lluita colonial, no colonial, no? Vull dir, en el fons, al final, que ho vestim i es vesteix de religions o del que sigui, de llengües, del que sigui, però en el fons, al final, el que hi ha és una lluita per uns models de societat i la gent pel que es mou és per viure amb dignitat, no? I jo crec que és veritat que hi ha molts exemples i molts elements de l'altre, de les coses, i s'ha d'explicar també les contradiccions, però al final també totes aquestes experiències i aquestes voluntats que hi ha de mostrar-se units per una societat per tothom, jo crec que és important també donar-los més visibilitat, que es vegin més, perquè també expliquen coses, i és una mica l'alternativa, d'alguna manera. Moltes gràcies, però ho haurem d'anar deixant, perquè a les 2 hem d'abandonar la sala, diguem. En tot cas, no sé, Sònia, si tu vols fer algun comiat, però moltíssimes gràcies. Ha estat molt interessant. Bé, a aquesta última intervenció, arran de l'última pregunta de Roc, jo crec que potser és la vegada que ho heu dit més clar. Com comuniquem les guerres i que heu anat llançant entre les dues. En 2 minutets, tot això, estem parlant de territoris, estem parlant d'interessos polítics, d'interessos religiosos, és tot un trencaclosques que ens ha portat a això, als conflictes i a la guerra. Moltes gràcies.